Hola, em dic Helena Arbiol. Soc la dona que apareix al principi del vídeo. I no, actualment no sóc una dona maltractada. Potser us sorprendrà que digui actualment, potser ho ha estat en la seva vida. Us puc assegurar que 50 anys en un cos de dona donen diverses possibilitats per haver estat maltractada en diferents nivells en més d'un moment. Estem en confinament. Això implica, com ja hem comentat, que hi ha dones que estan convivint moltes més hores amb els seus agressors. Agressors que, a més, a causa del confinament, probablement estan sent més violents i senten més ràbia i estan més emprenyats que mai. I això és molt fàcil d'observar, perquè només cal veure com ens sentim nosaltres en algun moment del dia. Segur que estàs amb un nivell d'estrès més elevat que habitualment. Passar de l'estrès a l'agressivitat, el camí és curt. Per tant, sí, actualment, en aquest precís instant mentre jo parlo, hi haurà dones que estan sent maltractades, hi haurà dones que estan sent agredides, algunes violades, dones i també nenes. Que potser, si no estiguessin en confinament, en aquesta hora del dia no ho estarien, perquè l'agressor estaria fora de casa. O perquè ella podria sortir. I a més, és cert, els agressors, quan es tracta d'un agressor reincident, ja té les seves estratègies i no marxarà de casa deixant-li un telèfon. Sapigueu una cosa, l'agressor no és una espècie de monstre encaputxat negre amb els ulls feréstecs. No, l'agressor pot ser un home de caràcter amable, educat, i fins i tot pot passar que potser homes que estaven a la llindar que només estaven en l'insult, ara ja s'estan començant a posar més nerviosos i més neguitejats per tot això i ara ja passin a pumba, la patacada. Sisplau, sisplau, estiguem atentes, estiguem atents. Si escoltem plors, si escoltem cops, si escoltem crits, avisem. Ja no pensem que allò és, això és això ja no és cosa nostra, passa a casa. Perquè si ara potser tenim el coratge d'avisar la policia perquè veiem que dues persones estan parlant al carrer sense mascareta i avisem a la policia i aplaudim i els arribem a insultar perquè estan al carrer, que això ho he vist, perquè estan al carrer parlant, tenim el coratge de fer això, entomem aquest coratge i fem-lo servir per una altra qüestió. La violència és cosa de totes, de veritat. I entre totes, avui, més que mai, tenim un gran paper a fer. De veritat, m'agradaria que aquest fos com una espècie de missatge d'esperança, si és que té algun sentit, i pensar que el coronavirus ens farà a totes despertar una consciència que fins ara teníem adormida. I quan dic totes, vull dir totes persones, no estic excloent els homes, totes persones. Que meravellós seria que de tot això realment sortís un gran aprenentatge relacionat amb el sentit de crear comunitat, de deixar de pensar que jo no tinc res a veure amb tu, que el que et passa a tu no m'afecta a mi. Què fem en cada moment durant aquests dies és una decisió personal. I jo la veritat és que elegeixo la consciència.